La crisi climàtica també condiciona les estratègies a seguir en parcs urbans, com per exemple el de Collserola, a Barcelona. Per això, en el nou pla estratègic que s'està posant en marxa, es vol potenciar l'agricultura i barrejar-la amb els espais de bosc per protegir-lo millor. L'objectiu del Pla Especial de Protecció de Collserola és recuperar-ne el paisatge de mosaic, que alterni bosc i conreus per tal de fer-lo més resilient als incendis forestals. Per això volen guanyar terreny agrícola. Així que en una roda de premsa al bell mig del parc ens mostren les àrees prioritàries per als cultius que han delimitat, terres que consideren estratègiques per la prevenció d'incendis o que es van cultivar i s'han abandonat. Estem amb una tendència més aviat cap a l'abandonament. Llavors, des del Pla Especial el que s'ha intentat és promoure el que en diem el mosaic agroforestal i entendre l'agricultura no només com una pràctica econòmica, sinó també en clau de biodiversitat i de prevenció d'incendis. Aquesta seria una petita zona que entraria dins de les àrees prioritàries per tornar-hi a fer agricultura. De fet, això estava cultivat fins fa aproximadament 15 anys i ara ja no. I és que als anys 50 aquí a Collserola el 20% del territori era terreny agrícola. Doncs ara no arriba ni a l'1,6%. Ara hi ha 200 hectàrees cultivades i s'hi volen sumar més de 400. Però com s'aconsegueix que els pagesos que ja s'hi quedin i que a més en vinguin de nous? Doncs el Consorci de Collserola hi donarà un petit impuls, un màxim de 3.000 euros per pagès per compensar-los la tasca de prevenció d'incendis que fan al Pulmó Verd de Barcelona. Una mesura benvinguda, però que per als agricultors no és suficient i és el que s'ha reivindicat precisament en una fira pagesa organitzada per donar a conèixer els aliments que es produeixen a Collserola. La impressió que tenim és que es presenten molts plans, però que no se'ls dota pressupostàriament. L'àrea metropolitana o la Generalitat podria finançar tancaments perquè molts dels conreus estan totalment rebentats tant pels senglars com també per la idea aquesta de que Collserola és un parc quasi d'atraccions. De fet, el pressupost d'aquest espai natural protegit que rep més de 6 milions de visitants l'any és dels més baixos dels últims 20 anys. Cori Calero López, TV3, Parc Natural de Collserola.